Bé, depèn del tipus de denúncia que rebem, fem un tipus d'acció o un altre. En primer lloc, el que mirem és si el que s'ha produït és una vulneració greu d'un dret fonamental. Si és així, el que fem és contactem amb la persona que ha estat víctima i intentem facilitar-li l'accés a algun recurs jurídic, tipus Oficina per a la No Discriminació o alguna queixa al Síndic de Greuges que pugui rescabalar de seguida els seus drets. En segon lloc, el que fem és sistematitzar la informació que ens dona i classificar-la de manera que podem veure si en algun àmbit concret es produeixen de manera repetida o reiterada situacions d'inaccessibilitat. Això ens permet iniciar estratègies per intentar canviar això. Per exemple, si en els supermercats hi ha moltes ocasions en les que les persones tenen problemes d'accessibilitat, doncs podem entrar en contacte amb una cadena de supermercats o podem entrar en contacte amb el gremi de botiguers o podem entrar en contacte per intentar promoure que vulguin deixar-se assessorar per millorar les condicions d'accessibilitat dels seus locals o les clíniques d'otorrinolaringologia o les consultes mèdiques o qualsevol àmbit, diguem-ne, fem un treball més col·lectiu d'aquestes denúncies perquè no tenim de moment la capacitat d'anar una a una, però això ens permet fer estratègies d'incidència més globals.